Hola, ara sí. Bueno, aquí estem, el rei i la reina de Carnestoltes. Ho sento, però estic una miqueta sordo. Anem a començar amb el pregó. Vilasarencs i vilasarenques, heu-nos ací, a la reina i a mi, els reis del Carnestoltes, els reis dels Pocasoltes. Després de la Candelera, el Carnestoltes ve al darrere, perquè tard o de primer, el Carnaval arriba al febrer. Heu vingut a presentar-nos i ens quedem a manar-vos en aquest poble tan tranquil que hem vingut a pervertir. Aquest temps de Carnestoltes, molt de mam i moltes Pocasoltes. I si algú no està content, que se'n vagi a prendre vent. Comencem el Carnaval a tota hora endrapant. I avui, dijous lladé, botifarra menjaré. Us convidem a berenar botifarra fins a petar. Però abans hi haurà ball i una lluita descomunal. Demà serà divendres a les escoles, rues i disfresses, per a infants, pares i tietes. El dissabte al matí, que tingueu temps a dormir. Ballareu petits i grans amb tutti frutti a dos mans. A la tarda hi haurà el nostre pregó i de les carrosses gran concentració. I tot seguit la rua de Carnaval amb novetats pels carrers principals. A la nit, amb un jurat imparcial, la nova reina del Carnaval. Ball al pavelló municipal i premis i disbauxa pel personal. El diumenge, les noies del Firobí... Firobi! Estava despistat, els nervis. Ens portaran barreja salada per gaudir i ens faran anar de festa per tal de continuar la gresca. Aquestes noies! Però ja n'ha prou de parlar, ja és hora de ballar. Mengeu, balleu, sortiu i gaudiu, que ja descansareu quan us moriu. I tots junts ara cridarem. Visca el Carnaval! Chula.
Adéu.